Silenci a la plaça de l'Ajuntament. Els fidels commemoren la mort de Jesucrist a la creu, un dels principals dies de la litúrgia cristiana. El Via Crucis, que vol dir camí de la creu, repassa les etapes que, segons la Bíblia, va passar el Messies des que va ser condemnat a mort, crucificat i enterrat. El recorregut, que es feia amb rigorós silenci, va ser pels carrers del poble, parant-se a cada estació, fent una oració i la lectura d'un fragment de l'Evangeli en cadascuna d'elles. Com també és tradició ja al nostre poble, cada tres parades es dedicava una saeta a Jesucrist. Al mig, tres cardedeuencs portaven el Sant Crist a la creu, envoltats del seguici de fidels amb les espelmes. En total, són 14 passos que van repassar i seguir al centre de la vila.